Jesús recorria tot Galilea ensenyant a les sinagogues, anunciant la bona nova del regne de Déu i guarint entre el poble malalties i sofriments de tota mena. Convertiu-vos, que el regne de Déu és a prop. S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Tira llac endins i caleu les xarxes per pescar. Mestre, el meu germà Andreu i jo ens hi hem escarrassat tota la nit i no hem agafat res. Però ja que tu ho dius, calaré les xarxes. Jaume! Joan! Vingueu a ajudar-nos! Aparta't de mi, senyor, que sóc un pecador. No tinguis por. D'ara endavant seràs pescador d'homes.